Des d'Iniciativa treballem per defensar l'aigua com un bé comú, i ho fem als pobles, a les ciutats, a Catalunya i també des del Parlament Europeu. I ho fem sobretot de la mà de la societat civil. Formem part de la plataforma Aigua és Vida i donem suport a la Iniciativa Ciutadana Europea pel Dret a l'Aigua. Aquesta iniciativa, recordem-ho, ha estat la primera que ha aconseguit la fita de més d'1.500.000 signatures en 7 estats de la Unió Europea en 9 mesos. Gràcies a la pressió social i a la lluita dels moviments socials, la Comissió Europea va retirar l'aigua de la Directiva de Concessions. Però continua sent un problema el fet que, per una banda, la Comissió se'n renti les mans, eliminant l'aigua de la Directiva de Concessions, però per l'altra, la Troika fomenti la privatització de l'aigua a Grècia o paralitzi processos de la gestió de l'aigua a Itàlia. Els Verds treballem per revertir els processos de privatització de l'aigua, com els que s'estan portant a terme a Catalunya, per exemple, en el cas de l'ATL, i per evitar processos com l'aigua a Thessaloniki. Perquè Europa no pot quedar-se indiferent davant la degradació dels ecosistemes fluvials, com per exemple el de l'Ebre o el del Ter. I és per tot això que Iniciativa ha presentat una denúncia a la Comissió Europea sobre la concessió de la gestió de l'empresa pública d'aigües Ter Llobregat, coneguda com l'ATL, el qual està gestionat per Acciona, ja que vulnera la Directiva d'Avaluació de Programes Mediambientals, la Directiva de l'Aigua i la Directiva sobre Participació Pública en l'elaboració de plans i programes de medi ambient, que també es vulnera el conveni sobre l'accés a la informació i participació del públic en temes relacionats amb el nostre medi ambient. Suma-t'hi, signa la Iniciativa Ciutadana Europea i fes, com volem fer també nosaltres, de l'aigua un bé comú.